Jo crec que ja podem arrencar, no? Que s'acerca Vila, o què? Hi ha ganes? Sí. Per la gent que no sàpiga molt bé què farem, veureu que ara aquí farem una petita presentació. Després del vídeo començarà una cercavila per diferents carrers del barri on trobarem les diferents obres. Esperem que us agradin i que passeu una bona tarda. M'ha semblat molt xulo i m'han agradat molt totes les actuacions. Sí, hem estat fent mini obres de teatre per ensenyar a la gent la igualtat de gènere i la corresponsabilitat. A mi el que més m'ha agradat ha sigut el que hem vist, el primer vídeo, que, bueno, anava de dos senyors i dues senyores, bueno, dos nois i dos nois, que vivien junts, tots, llavors eren les mares, bueno, les dones eren les que cuinaven i les que feien totes les feines. I que quan has vist que s'ha acabat el vídeo i que tothom t'ha començat a aplaudir, pues, com que m'agrada molt. Perquè és un esforç i que després a tothom li agradi, pues, mola. Aquesta cercavila consistia en fer una passejada pel barri de Poble Sec i passar per diferents llocs del barri. Por ahora vamos a empezar a ir a... La pota principal ha sigut els tallers a l'alumnat de primer a sisè de primària. Cada sessió fèiem diferents coses. Llavors vam estudiar el 8 de març, amb la corresponsabilitat, l'igualtat entre gèneres... Ells i les han escollit el tema central pel qual giraria aquesta cercavila de coeducació. Hi havia una altra obra de teatre també de corresponsabilitat. Hi havia una obra de teatre que barrejava lo dels gais i la igualtat de gènere i també corresponsabilitat. Doncs anava d'una mare que era un nen que la seva família la tractava malament i li donava ordres i la mare ho havia de fer tot. Si vius, per exemple, amb gent a casa que t'has de responsabilitar una mica perquè hi vius tu i és casa teva i pues, has d'ajudar la gent a això. Està molt bé saber què passa a diferents famílies i a diferents espais i a diferents persones. Per mi la igualtat de gènere és... igualtat de gènere. Quan una persona, o sigui, per exemple, un noi, és igual que una noia. Crec que les dones també podem fer coses igual i que els homes i les dones ens mereixem el mateix respecte. En el fons el que volem és acompanyar l'escola a que pugui ser realment un espai de benestar i on cada nen i cada nena pugui ser més qui és. Perquè les persones que no entenien això o que no estaven d'acord, doncs pot ser que ara ja ho estiguin. I sobretot també a que els grups siguin espais de cura i on no hi hagi sancions de gènere o no hi hagi motius per discriminar, on realment la diversitat sigui benvinguda. Nosaltres som pares i mares de l'Escola Tres Pins, i bueno, és un tema que va sortir entre les pares de voler fer algunes accions sobre el tema de coeducació a l'escola. Aquí sí que es trobaria per a llegar. La idea és que nosaltres ara, que si voleu, començar a llegir un missatge de qualsevol. Anar en equip és més divertit. Quan compartim, ens divertim. Per mi això és la frase, el lema d'aquesta acció i jo trobo que és un lema sí, molt, molt important i molt, molt bonic perquè quan compartim realment tenim la possibilitat no només de divertir-nos sinó també d'intercanviar idees, solidaritzar-nos. Som temes educatius que considerem molt important per poder formar els nens i nenes
sobre reptes de futur quan seran adolescents i després adults, com a ciutadans i ciutadanes del segle XXI.